sobre el tema del mercat del Guinardó, el cinisme que va exhibir en l'anterior audiència, quan vam apel·lar a la mort d'un treballador en les obres del mercat, i vam dir que es deia que era un immigrant sense papers, i només vam dir això, i vostè ens va atacar dient que això era un discurs molt perillós. Jo li especifico que el que ens preocupa és la dignitat de les persones que treballen en condicions infrahumanes, no només aquí, a l'Estat, a Europa, a tot arreu, ens preocupa això, per això li preguntàvem. I li tornem a preguntar perquè ens han arribat més coses. Resulta que ara es diu que aquest immigrant, on se'l va trobar, no era la caseta on ell descansava la nit, sinó que on se'l va trobar és a la del costat, que era de material, amb un incendi que s'ha dit que va ser provocat i que va ser per una venjança entre bandes, per una atorgació, perquè s'havia canviat l'atorgació de la seguretat del mercat del Guinardó. Bueno, això és el que es diu al barri i no ho diu gent, allò que s'inventi coses, ja li passaré referències, d'acord? Si ens ho pot aclarir, potser per aquest motiu és que s'han amagat les circumstàncies d'això. Si ens ho pot aclarir, doncs gràcies. És que, a veure, com ho expliquem, no és que és molt perillós primer fer casos dels rumors i després aprofitar els rumors per anar-los a escapar, no? I llavors jo crec que en determinats casos s'ha de ser molt curós, més enllà de que es creia convenient investigar o esbrinar uns fets molt malaurats. Després li dic qui m'ho ha dit. En tot cas, això que comenta, si realment hi ha un delicte, hi ha una situació de conflictivitat amb persones que actuen de manera il·legal, entenc que està en mans dels cossos de seguretat, de la fiscalia si és que pertoca, i també, doncs, evidentment, del jutge. A dia d'avui, aquest districte no té notícies d'aquest cas concret.